Soc l'Anna Navarro Descalç. El 1992 vaig marxar a viure als Estats Units. Vaig acabar a San Francisco, a Califòrnia, i al cap de molt poc ja vaig començar la meva primera petita startup. Vaig marxar als Estats Units l'any 92. Treballava a la British Airways i ens donaven unes places i una oportunitat llavors a la British perquè els treballadors de la British poguéssim anar a treballar de la mateixa feina en un altre aeroport arreu del món. Podia haver anat a Londres, podria haver anat a altres ciutats, i jo vaig veure SFO, vaig pensar cap a San Francisco, perquè havia estudiat filologia anglo-germàniques, i vaig pensar que passar un any a Estats Units estaria molt bé per practicar l'anglès, no? I allà vaig marxar. La meva relació amb Catalunya tot aquest temps, des del 92, bé, evidentment el 92 va ser l'any de les Olimpíades, ja vaig comprar una tele per seguir-ho tot des de que vaig arribar. Sempre molt involucrada amb el català. Només d'arribar allà ja vaig descobrir que hi havia un casal de catalans, hi havia una comunitat ja bastant important a l'àrea de la badia, que en diguem, de San Francisco, i des d'allà sempre hem fet els tios, totes les jornades importants de Catalunya, i ja més els últims 10-15 anys m'he anat implicant més, no? Soc membre del Diplocat, membre de Plataforma de la Llengua, he entrat a alguna junta d'alguna empresa catalana i m'he anat implicant molt. Em vaig reinventar moltes vegades, em sembla, durant els 32 anys que he estat a San Francisco, no? El primer, com us he explicat, vaig començar treballant a la British Airways. De seguida em vaig posar a fer una empresa. L'empresa la vaig tenir uns 4 anys abans que existís l'internet i un dels meus clients em va recomanar que entrés a una tecnològica que es diu Cisco Systems, on hi vaig passar quasi 5 anys, i de llavors ja em sembla que he anat passant com per unes 7 empreses americanes, que totes han estat molt, molt grans, empreses que es diuen Fortune 100 o Fortune 500, empreses d'aquestes que volen ser les millors del món, no? I ha estat una escola brutal, que evidentment al principi era molt jove i no ho entenia gaire, però amb cada feina he anat aprenguent molt, no? En les dues últimes empreses, primer el NetApp, on hi vaig passar 12 anys, i després l'última empresa que he deixat ara, que és el Procore Technologies, és on he estat vicepresidenta global de les empreses i on he vist projectes molt i molt grans, no? De països d'entrar productes a 160-170 països, de portar 200 productes en aquests països, no? I això m'ha ajudat molt a veure com les empreses funcionen i es mouen arreu del món i treballar amb gent de tot arreu, no? De la Índia, de la Xina, he viatjat moltíssim, he treballat des del Japó, des de l'Àfrica, des de Corea, i ha estat una experiència molt i molt forta, però molt bona, i on he après moltíssim. També he de dir que aquestes empreses m'han entrenat moltíssim, elles, no? Aquestes empreses, els executius, ens ensenyen constantment, no? Que és un model que m'ha agradat molt i que m'ha fet passar per moltes universitats, també. Ara farà unes 5 o 6 setmanes vaig rebre una trucada molt important del president Puigdemont, que em va preguntar si l'acompanyarien a la seva candidatura, no? I, evidentment, és un pas molt a pensar, no? Perquè no me l'esperava, la pregunta, però, evidentment, quan et truca el president Puigdemont, al cap de pocs dies ja vàrem dir que sí, amb la meva família, i aquí estem per aportar, per ajudar, per posar el meu petit gra de sorra i totes aquestes coses que us explicava, no? que m'he mogut molt pel món, hem portat empreses molt grans i espero poder aportar tots aquests coneixements per Catalunya. He decidit fer el pas i acompanyar el president Puigdemont. Necessitem aixecar Catalunya i necessitem projectar-nos al món. El 12M, mobilitzem-nos. Cap vot a casa, sisplau.